Per segon any consecutiu, el Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs ha organitzat la Festa Major de l'Almadrava. Tres jornades festives que han estat marcades per dies assolellats i nits fresques, perjudicades lleument per les ventades del darrer dissabte a la nit. Malgrat i això, els veïns i turistes estiuencs de la pedania costanera del municipi s'han abocat en la participació dels actes i activitats d'aquesta festivitat. Divendres al vespre, l'espectacle brasiler amb el grup Rio Samba Show obria la programació festiva al voltant de les 11 del vespre a la plaça de la Llum. Els balls llatins a ritme de percussió i ukelele van marcar la tendència carnavalesca d'aquest espectacle. En un principi, el públic va restar més observador, però després del ball d'alguns voluntaris sobre l'escenari amb les ballarines, grans i petits es van començar a animar. La festa va continuar amb la discoteca mòbil fins ben entrada la nit. Nens i nenes van participar activament en els balls i jocs que entre els assistents van organitzar el grup d'animació infantil Fot-li Gresca dissabte a la tarda. Pallassos que van fer inclús que els pares es veiessin involucrats en els balls que els animadors dictaven entre grans i petits. L'actuació va finalitzar amb mànigues d'aire i globus de totes les mides. La nit va comptar amb 310 comensals en el sopar de germanor amenitzat per l'orquestra Montsant, finalitzant la nit abans del previst per ràfegues de vent que es van aixecar. Diumenge, mossèn Julià va oficiar la missa a l'ermita de l'Almadrava amb el desig d'una bona estada per turistes i visitants i una bona finalització del programa festiu. L'acte litúrgic va comptar amb la presència de l'alcalde Alfons García i diverses figures de l'administració local. A continuació, el grup percussionista Ball Samba va oferir una rua musical des del Pla de l'Ermita i fins a la plaça de la Llum. Una nova activitat que va despertar l'interès dels banyistes que es van sumar a la massa per seguir de ben a prop l'actuació d'aquesta banda de balls. Quan la llum solar va caure, es van aixecar les banyes dels Diables de Vandellòs, que van oferir el seu espectacle pirotècnic recorrent al passeig de l'Almadrava i finalitzant la sorra de la platja. Molts turistes van ser presents en la representació dels Diables, una atracció cultural molt lligada a la nostra terra que molts d'ells mai havien vist abans. El Castell de Focs va continuar posant llum en la fosca d'una nit molt més agradable en temperatura i sense vent, que va simbolitzar l'acomiadament de la Festa Major. Des de l'organització s'ha valorat aquest any com un èxit en participació i en opinió popular pels espectacles insòlits que s'han ofert d'agrupacions locals com la dels Diables de Vandellòs i de fora com els balls brasilers o la samba. Suposo que seguirem amb el tema de Diables. El tema de les majorets, estimosament, han plegat, no hi són. Llavors, doncs, bueno, nosaltres intentem sempre fer participar gent del municipi, amb actes del municipi. Vull dir, inclús, tant amb les majorets com es pot parlar de la banda de música, es pot parlar de Diables, intentar sempre promocionar el nostre propi més d'agafar gent de fora. De tota manera, doncs, la banda aquesta que ha vingut la rua aquesta doncs, ha sigut sorpresiu perquè no s'havia vist mai, perquè això doncs, també ha estat força bé. De cara a l'any vinent es valora la possibilitat d'oferir activitats diurnes enfocades a l'entreteniment dels infants en gincames i dels adults amb aquagym a la platja.